Som un sector amb múscul i capacitat per donar respostes ambicioses als reptes de l'entorn. Per això sempre busquem les oportunitats per evolucionar, per créixer, per posicionar-nos com un sector amb capacitat real de transformació. Perquè el que volem fer és continuar sent aquests referents, aquestes solucions amb impacte real, i ho volem seguir sent. Volem ser els referents i liderar tant el present com el futur del food service, i ara ja dins i fora del territori. Aquest reconeixement ha estat un orgull, la veritat és que no ens ho esperàvem i ens fa moltíssima il·lusió, ja que al final estem lluitant contra implementar un producte que és nou al mercat i ens dona aquesta visibilitat i aquesta empenta i motivació que tan bé ens va. Per a Meller Origen és un honor haver rebut el premi de part del Cluster Food Service, reconeixent el projecte Frescapta, que té un impacte positiu en la salut de les persones, apropant l'alimentació saludable i sostenible als col·lectius vulnerables de Catalunya. Portar coses que siguin d'utilitat pel sector per, entre tots, anar millorant, anar fent que els restaurants ho tinguin més fàcil. Ara amb el tema de la intel·ligència artificial té més de veu, té més d'imatge, i millorar tot això i fer més fàcil la vida del restaurador. Aquest premi, una trajectòria, no és per mi ni pel meu pare, sinó que ara s'ha incorporat els meus dos fills. Han estat 10 anys treballant fora, ara ja fa uns anys que estan treballant a casa, i jo crec que amb ells l'empresa anirà no igual, sinó molt millor. Des del govern estarem al costat del clúster, recolzant les iniciatives que feu. Per nosaltres són molt importants, les que feu a nivell global, i les que tingueu a nivell individual, doncs compteu amb que teniu una agència, que és Acció, que estarà al vostre costat intentant ajudar-vos en tot allò que puguem per impulsar la competitivitat.